Jo sóc del poble, visc ací, ma casa està a uns metres de la meva tenda, per tant també sé que afectada a nivell de trasteros, dos cotxes. Els primers mesos eren de supervivència, quasi supervivència nostra, ja no del negoci, sinó personal, perquè vivim, som veïns del poble afectat. En els mateixos moments anàvem aprofitant que venien voluntaris i anàvem netejant tenda. La reconstrucció comença molt més després. Ja en el moment en què ja la nostra supervivència ja estava, era la supervivència ja a futur de negoci, no? I seguir un altre pas. Sí, en el moment en què ja passes tot aquest moment de dir ja està, ara el negoci també està, ja està tot en marxa, és quan un poquet tens temps de mirar cap endins i trobar aquestes coses, aquestes ferides que encara tens o aquests sentiments que no has tret de dins i anar treballant-los. Suposo que serà un camí un poquet més llarg, però bé, ja sobre el que tenim ja se pot construir. Jo no sé fer altra cosa, he estudiat això, he treballat això, mon pare era fotògraf i la veritat és que m'avellia seguint la meva feina. Però el fet de que companys vingueren de fora a dur-me equip, el fet de que n'hi hagueren moltes institucions, moltes organitzacions, les associacions de comerç, en aquest cas a través de ACIPE, però tot el Confecomerç i tot el fet de que ens han ajudat tant d'informació com de coses materials que necessitàvem per al dia a dia. Molta gent de manera privada, sense ningú tipus de coneixement en mi, no me coneixien, me donaren equip, me donaren mobles, me apostaren per a que nosaltres tornàrem. I tot això també dona un poc de responsabilitat. I responsabilitat en el poble també, perquè el fet de que ser veí d'ací et donaves compte de que sense el comerç local tot estava buit, tot estava trist, i entonces crec que era part també necessària. Entonces, un poc de responsabilitat, un poc de inconsciència també, suposo, i també el fet de que és la meva passió i és el que m'ha mogut sempre i és la meva professió. El comerç és la vida d'un poble, valorem-lo, recolzem-lo.